al voltant del Prat. On pasturaven les vaques. I trotaven els cavalls. Hi havia un mur fet de pedres. En aquell mur, prop de l'establi del graner, vivia una família de ratolins. L'estable i el graner estaven abandonats. Bern estava a prop. Els ratolins es van posar a treballar. Començaren a recollir blat, nous i palla. Ballaven dia i nit. Tots menys. Frederic, i tu per què no treballes? Li preguntaven. Jo sí que treballo, va dir Frederic. Jo recullo raigs de sol. Per als freds i foscos dies de l'hivern. A veure, Frederic, assegut, mirant fixament el prat, li van dir. I ara, Frederic, què és el que fas? Recullo colors per a l'hivern gris, va contestar Frederic. El dia que Frederic semblava que estava mig adormit, li van dir: Estàs somiant, Frederic? Oh no, estic recollint paraules per als dies d'hivern, que són llargs i es quedarem sense res a dir. Els dies d'hivern i en caure les primeres neus. Els cinc ratolins es van ficar dins del seu amagatall entre les pedres del mur. Al principi hi havia molt menjar i els ratolins explicaven històries. I feien una família molt feliç. Però en acabar totes les nous, la palla i el blat, feia fred i ningú no tenia ganes de parlar. Aleshores van recordar allò que Frederic els havia dit. Què n'hi ha de les teues provisions? Li van preguntar. Tanqueu els ulls, ara us envio el raig de sol, dir Frederic. I a mesura que Frederic parlava del sol, els quatre ratolins anaven sentint l'escalfor. Era màgia. I què passa amb els colors, Frederic? Preguntar. I quan es parlava de les fulles verdes, dels esbarcers florits, de les roselles vermelles i del blat groc. Van veure els colors tan clarament que tingueren pintats a la seva imaginació. I les paraules, Frederic? Frederic va aclarir la seva gola, va esperar un moment i després, com si estiguera dalt d'un escenari, va dir: Qui escampa els flocs de neus? Qui fon el glaç? Qui fa sortir el mal temps? Primer, el ratolí de primavera, que rega les flors.
Voletxi castanyes en duel ratolí de tardó. L'hivern ve al darrere portant-nos el fred glaçador. No és una sort tenir un any en quatre estacions? Quan Frederic va acabar tots van aplaudir. Però Frederic, li van dir, tu ets un poeta. Frederic es va posar vermell, va fer una reverència i tímidament va dir.